La comarca dels Serrans, localitzada al cor de l'interior de València, és una de les més abruptes del territori valencià. El riu Túria travessa la seva geografia conformant un paisatge escarpat d'inestimable valor, amb unes característiques pròpies que són signe d'identitat del medi rural i de la seva població. Una comarca amb un clima molt particular i que en esta època de l'any pateix per la pedra que poden deixar les tronades de finals de primavera i de l'inici de l'estiu. El món rural, històricament, ha estat associat a un àmbit tradicional endarrerit, en crisi econòmica permanent i amb escasses oportunitats laborals per a la població. Una visió que ha reforçat un cercle viciós d'èxode i d'envelliment. Però el concepte de ruralitat s'ha transformat en els últims temps i ha passat a ser sinònim de qualitat i de salut. Els paisatges rurals i el seu patrimoni són un singular recurs que cal revaloritzar per tal de convertir-los en motor de desenvolupament i innovació. Conscient d'això, la Universitat de València estarà a la Vall de Toixa, Xelva, el 9 de juny, on es reunirà amb la Mancomunitat de l'Alt Túria i els principals actors socials i econòmics que són clau en la comarca dels Serrans. L'objectiu d'aquesta trobada serà conèixer el territori de primera mà, col·laborar amb els agents principals de la comarca i realitzar un diagnòstic dels seus recursos, entre ells el paisatge, que permetrà identificar els processos externs i interns que condicionen la situació socioeconòmica de tots els pobles dels Serrans. Aquest és el primer pas fonamental per a dissenyar polítiques que generen treball adaptades a la realitat d'aquesta zona.